El monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes va ser fundat al segle XIII pels comtes d'Urgell. Armengol d'Asell va fer construir un panteó familiar per als seus pares, el seu germà i ell mateix. 4 comtes van reposar dins del monestir en magnífics sarcòfags que el 1928 van quedar exposats al Metropolitan de Nova York, però els recipients estaven buits. Què se'n va fer de les restes dels comtes d'Urgell? Avui viatgem al comtat d'Urgell. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som a Us de Balaguer, a la comarca de la Noguera, i la història d'avui comença al 1836, amb la desamortització de Mendizábal. I com sempre ens acompanya la producció en Julen. Julen, com estàs? Doncs molt bé, amb ganes d'acabar d'entendre ben bé què és una desamortització i què va passar fa 2 segles. Doncs això ens ho explicarà en Robert Porta, que és historiador i el director del monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes. Robert, com estàs? Molt bé. Doncs explica'ns, com comença aquesta història que explicarem avui? Bueno, com heu dit, comença amb la desamortització de Mendizábal, 1835, en què són esclaustrats molts dels monestirs a nivell espanyol i també el nostre. En aquest procés, doncs, els monjos es veuen obligats a marxar i els monestirs comencen a ser espoliats i destruïts perquè cauen en mans d'altres personatges, no? Amb l'objectiu de poder vendre, no?, aquestes propietats eclesiàstiques i així sufragar el deute que tenia l'Estat. Exacte, era quedar-se els béns l'Estat i teòricament repartir-los amb altres personatges, no? Però al final també va ser una crisi per tot el patrimoni i els béns eclesiàstics que gestionaven des de feia segles. No? I què va passar amb aquest monestir? Quins efectes va tenir aquesta desamortització? Va ser dramàtic perquè els canonges premostratesos, que és els que vivien aquí, doncs han de marxar i ja no tornaran mai més a Catalunya després de 650 anys, no?, que estaven en aquesta casa, i comença doncs, el desmantellament, no? El procés de ruïna va passant per mans privades i finalment l'últim propietari, que és Agustí Santes Masses, el que fa és vendre's un dels patrimonis que teníem, que era els sepulcres dels comtes d'Urgell. En quina data, més o menys, es va vendre? 1906. El 1906, aquest senyor era del territori? De fet, era de Viella, sí, era per la zona, nascut a Viella, però tenia vincles allà. I ell havia comprat el monestir i decideix... Havia comprat el monestir i decideix recuperar la inversió venent-se un dels patrimonis, que va fet el patrimoni més important, que era el Panteó dels Comtes d'Urgell. Ell es ven al Panteó. Llavors, a veure, què és això del Panteó, exactament? És un conjunt de tombes... Sí, aquí Armengol d'Asell, un dels comtes d'Urgell, 1314, és la data de mort, en aquest període, inicis del 14, decideix reconstruir tot el temple en un mausoleu per a ell i el seu llinatge. Per la seva família, és un panteó familiar. Sí, serà, en principi, la primera vegada que passi a Catalunya, això, aquesta idea de construir tot un temple per enterrar-hi tot el seu llinatge. Si estem parlant del Panteó dels Comtes d'Urgell, que és un dels primers, o el primer panteó d'aquestes característiques a Catalunya. El primer intent seria Santes Creus, no?, en Pere el Gran, però que és frustrat, i ja no el veurem, el de la corona, fins a Poblet, no?, que serà posterior. Ja, llavors, ell ven aquests sarcòfags, però aquí en tenim un de sarcòfag. Exacte. I aquest sarcòfag és del germà. Aquest sarcòfag és de l'Àlvar de Cabrera, el germà d'Armengol d'Asell, vescomte d'Àger. Ells són comtes d'Urgell, però venen de la segona dinastia del comtat, que són Cabrera. No? Aquí veiem molt bé doncs, com renuncien, no?, a la seva arma, que seria la cabra, i adopten l'arma més potent, que és la del comtat d'Urgell, que és l'escacat. Però clar, aquest sarcòfag que veiem aquí no és l'original. No, aquest és de 2023. Del 2023. Llavors, quan ell es ven aquests sarcòfags, aquí els ven, on van a parar? Tornem a 1906, aquí ens ve el senyor Agustí Santes Masses, que es ven els sepulcres i que està molt ben connectat ja en una xarxa que comença a haver llavors de personatges antiquaris que treien béns patrimonials, bàsicament medievals, els portaven cap a França i de França cap als Estats Units. Aquí estem parlant de diversos personatges que estaven involucrats en això. Per què? Perquè l'estat espanyol en aquell moment no tenia llei de patrimoni històric, França i Itàlia ja ho havien fet i, per tant, això era un colador de patrimoni. Malauradament,
també els hi va tocar als nostres sepulcres. I per tant s'anava expoliant tot aquest patrimoni. De quants sarcòfags estem parlant? Quants es van El aportar? conjunt que nosaltres coneixem, encara que històricament podria ser que n'hi hagués més, és de 4 sepulcres. 4 sepulcres. Aquí en tindríem un. Sí. I si anem a la capella del costat, en tenim 2 més. tenim- Bé, de fet, és un sepulcre doble. Exacte. Aquest que tenim allí és un sepulcre doble que correspondrien als pares d'aquest que han vist aquí i als pares d'Armengol Desè, que és el sepulcre que la reproducció del qual encara no tenim aquí. No? Aquest són 2 peces que, de fet, s'han instal·lat fa ben poc. Exactament 28 d'octubre de 2025. O sigui, que acaben d'arribar. Sí. I, clar, aquesta reproducció no és una reproducció de pedra? Com s'ha fet això? Val, aquí anem a això, que acaben viatjant a Nova York en diferents moments i avui els trobem al Museu de Cloisters, del Metropolitan, no? A Manhattan, no? Dalt de tot de Manhattan. Tenim els originals allí. Llavors, des de 1906 fins ara, als nostres dies, això constantment, primer, hi ha molts intents de recuperar-los, perquè genera una frustració molt gran a nivell de país, i hi ha documentació evident, fins i tot Francesc Macià és el primer que fa un pleit per recuperar els originals. Malauradament, els diferents intents no aconsegueixen tornar als originals, i llavors fem un plantejament, l'any 2016, que és anar a Nova York, i intentar trobar una alternativa de superar aquesta frustració a través d'una reproducció, a través de les noves tecnologies i de que ja estem en un món global. I és quan de Nova York ho accepta i decidim escanejar-los per fer una reproducció fidedigna, un facsímil dels originals. Com? Doncs amb una pedra artificial. Una pedra artificial que es diu Macril, que està patentada aquí a Catalunya per una empresa catalana i que bàsicament és tornar-los a esculpir de manera mecànica. O sigui, això s'ha fet amb una matèria nova, que imita, entenc, la duresa, la solidesa de la pedra, Sí. i el procés ha anat esculpint seguint exactament el patró. Per tant, totes les marques que veiem són les marques que podem veure en l'original. Sí. El que veieu és un facsímil, és a dir, si tinguéssim l'original aquí a la vora, estaríem veient un igual. Les mides, hem volgut aproximar-nos al pes, que és la part més complexa, però sobretot Si la textura. pesen igual. Aproximadament. De quantes tones estem parlant, més o menys? Aquest conjunt deu pesar 3 tonelades. 3 tones. Permeteu-me que us interrompi, però per la gent que ens està escoltant únicament, recomanem, com sempre, que posin el vídeo, perquè és espectacular poder veure aquesta recreació tan milimètrica i tan espectacular. De debò que ho heu de veure. Oients, passeu a ser espectadors, si us plau. De fet, la disposició era així mateix? Exacte, aquesta és una escala on el sepulcre de baix sosté el de dalt. El sepulcre de dalt és molt més gran que el de baix, i després aquí és un matrimoni, és aquest concepte, no? El comte Àlvar i la comtessa Cecília. El comte el tenim a dalt i la comtessa la tenim a sota. Exacte, i llavors hi ha aquesta iconografia clàssica del difunt, vestit amb les vestimentes de l'època. En el cas del comte no de militar, no? Sinó que va vestit de civil, que això és una cosa extraordinària, el coixí, l'àngel que l'acompanya, i als peus el gos, no? En símbol de fidelitat. I en el cas de la comtessa una cosa única, que és com una peana, amb una espècie de drac que hi ha aquí, no? És una iconografia del món funerari medieval que anirà cada cop a més i sobretot sempre marcant aquí, a partir d'aquest moment, el llinatge, no? Perquè és bo buscant això. Nosaltres som comtes d'Urgell. I, de fet, aquí sota també tenim el símbol de la casa de Foix. Exacte, perquè Cecília ve de Foix, ella és comtessa filla del comte de Foix, que es casa amb el comte d'Urgell. Sí. Ara estava pensant en els saquejadors de tombes que obrien els sarcòfags a la recerca de joies, de metalls, d'armes, per poder aixecar. Evidentment, aquesta peça ha de pesar molt, però aixecar la tapa del sarcòfag de Cecília, tenint el sarcòfag d'Àlvar a sobre, encara seria molt més complicat. En 1906, quan se'ls van emportar, penseu que aquí van vindre 40 homes amb 12 carros per emportar-se'ls. Al final, com els van muntar... Per emportar-se els sarcòfags? Els sarcòfags, sí. Si veieu aquí aquests quadradets que hi ha a la part de dalt, molt probablement aquí el que van posar és unes bigues amb uns ternals i van aixecar tapa a tapa. Si hi havia 40 persones en aquell moment, també la mà humana, i se'ls van anar emportant peça a peça, no? Tota la construcció. I originalment els devien col·locar similar. Sí. Però aquí veiem una marca, Sí. que és com un quadrat, perquè
això, aquesta part d'aquí es va trencar. O sigui, és la tapa de la comtessa Cecília i veiem com si fos una finestreta. Sí, aquí té un element que com que la tapa aguanta el sepulcre de dalt, és més vulnerable i per tant aquest sepulcre, que és l'únic que sabem que està documentat, que es va profanar rebentant la tapa i remenant el que hi havia dintre. Els ossos per això no se'ls van emportar, sinó que hi eren, però, clar, els saquejadors remenaven a veure si hi havia joies o elements de riquesa. I després també tenim altres mutilacions, com pot ser el cap de l'àngel, la mà o el nas de Cecília. Tot això ja penseu que és bastant tardà, a partir de la Guerra de Successió, les guerres carlines, que és quan comencen a entrar, a saquejar i a... Sí, totes aquelles accions anticlericals d'incendi d'esglésies, atacs a les figures. A trencar aquells elements més dèbils, o les cares, no? Perquè el desfigurar la cara és com un element, no? I això es fan moltes tombes, i a les nostres, malauradament, sí, després hi ha reconstruccions, també. I una cosa, ara que estem parlant, fixeu-vos que els estem tocant. Els originals no els podríem tocar, a Nova York no els deixaran tocar. Però aquí tenim una reproducció que, a part de que la podem veure i gaudir, també la podem tocar i aproximar-nos més, no? I un altre detall és la policromia, perquè aquí també tenim uns tènues colors verds en la roba de Cecília, vermellosos en la roba d'Àlvar. Aquesta policromia és la mateixa que podem observar avui als originals del Met? Aquesta és la part humana, la que l'ha fet un artesà, perquè les màquines no poden treballar-la. De fet, l'artesà el que diu és que quan l'acaba la màquina la peça, falta l'ànima, no? Li han de donar l'ànima, perquè si no és una peça freda, i el que fan és reproduir com estan els originals a Nova York. Que hi veiem les restes de policromia, les restes de repintats que es fan en algun moment històric i tota la brutícia del pas del temps, de les llànties que cremaven aquí, del tocar-ho. Fixeu-vos que la gent, els elements sobresortits és el que brillen més perquè és el que tocava la gent. Un facsímil, al final reproduir el que tenim en els originals de Nova York com una manera de poder-los tornar a gaudir aquí, sempre connectats, ara sí, a nivell internacional. Però falta un dels sarcòfags, falta el d'Armengol d'Azè, que va ser l'artífex d'aquest panteó comtal, i així ja tindríem el panteó, recuperaríem el panteó complet. Com està la recuperació d'aquest sarcòfag? Perquè és el més complex. Sí, és el gran repte. O sigui, veieu que hem tingut un repte tecnològic, hem tingut el repte també que s'haurà de valorar del fet de fer una reproducció, que de fet se n'han fet moltes d'altres maneres. Aquest repte de connectar-nos amb Nova York, de dir no estem fent dues coses diferents, sinó que estem connectant-nos un museu internacional amb el monument original i per investigar i estudiar aquestes peces, com dic jo, retornar-les a la societat. I per completar aquests facsímils ens falta la tomba més important, que és la que se suposa que era d'Armengol d'Azè. Aquest sepulcre estaria davant per davant del sepulcre doble dels seus pares. I aquí tenim una imatge que és la imatge la fotografia del sarcòfag que hi ha al Met. Aquí el veieu com estava aquí. És molt més decorat, molt més detallat. I molt més. Penseu que tenia estandards, tenia imatges, cavallers, el córrer les armes dels cavallers que ploraven la mort del comte. Aquí hi havia tota una iconografia que, evidentment, ha anat desapareixent i, finalment, el que sí que veieu és una caixa totalment esculpida amb els apòstols i Jesús, la majestat al centre, el jacent que ja és molt més evolucionat a nivell gòtic i totes les persones que ploraven la mort del comte i després es torna a reproduir l'escena aquí dalt. Aquest serà complex a nivell tècnic de reproduir. Clar, perquè aquesta escultura té una profunditat. Té uns negatius de relleu, penseu que té doble, té el relleu i darrere encara té més relleus i per tant mecànicament té una precisió que és complexa de fer. Per tant, encara cal trobar la solució tecnològica per poder-ho dur a terme. Sí, estem fent coses bastant pioneres en aquest sentit. Doncs, Robert, t'agraïm moltíssim aquesta explicació i ara anem a parlar amb la Carme Alòs perquè ens explicarà qui eren aquests comtes d'Urgell, explicarà la seva història. Carme Alòs, historiadora i directora del Museu de la Noguera. Tenim moltes preguntes per tu, perquè en Robert ens ha parlat d'aquesta família comtal, dels comtes d'Urgell, l'Armengol d'Azè, el seu pare Àlvar i la seva mare Cecília i el seu germà Àlvar. La pregunta és qui és qui? Però, si et sembla, comencem per Armengol d'Azè.
Qui és Armengol Desè? Per què decideix fer un panteó familiar aquí al monestir de les Avellanes? Bé, de fet, és una nissaga, que són els Cabrera, que és una nissaga que ve de Girona al segle XI, s'instal·len aquí, i després de molts embolics familiars, de guerres, de molts episodis, accedeixen al comtat d'Urgell. Armengol Desè, que com dius és el promotor del Panteó, de fet serà el darrer comte de la nissaga Cabrera al comtat d'Urgell. Amb ell s'acabarà la nissaga. Armengol Desè és un personatge que hereta el comtat del seu pare, Àlvar I, que també està enterrat aquí, i l'hereta amb unes condicions absolutament deplorables, amb una crisi econòmica brutal. A més, el comtat ja no el tenen en l'ou, en propietat, sinó que són feudataris del rei. Tot això generarà moltíssimes tensions i quan ell hereta el comtat és encara pràcticament un nen i molt influït per tota la noblesa que l'envolta, especialment pel seu oncle, que és el comte de Foix, declaren la guerra al rei. Estem parlant del rei Pere. Estem parlant, en aquest cas, del rei Pere, exactament, de Pere II. Per tant, declaren la guerra, hi ha uns anys de molta trifulca a tot el comtat, acaben assetjats al castell de Balaguer, aquests nobles, i el rei Pere ve, posa setge, els acaba vencent, els agafa, els empresona a la presó de Lleida. Per tant, pensem que un Armengol molt jove, pràcticament adolescent, amb el seu germà Àlvar, són empresonats al castell de Lleida, on estan un any. I sembla que quan surten del castell de Lleida, després d'aquesta experiència tan traumàtica, surten amb un esperit totalment canviat i seran, i això ho diuen els cronistes medievals, els més fidelíssims vassalls del rei. O sigui, no van guardar ressentiment, ans al contrari, van dir hem après la lliçó i ara serem perfectament fidels al nostre senyor, que és el rei. Clar, i tan fidels fins i tot que l'acompanyaran en la conquesta de Sicília. En aquesta expansió de la corona. De la corona, l'acompanyen allà i segurament és amb aquesta expedició que aconsegueixen sanejar d'alguna manera l'economia del comtat. Perquè participar en aquestes campanyes militars els proporcionava tota una sèrie de privilegis i beneficis econòmics. Clar, són diners, són terres, per tant, són impostos que ells a partir d'aquest moment començaran a cobrar. Per tant, ens trobem amb un cavaller del que Bernat Desclot, per exemple, en la seva crònica, diu que és un dels 20 millors cavallers de la corona que acompanyen sempre el rei i, per exemple, està amb Roger de Llúria. És un altre dels cavallers que esmenten. Per tant, és algú realment molt potent, un gran cavaller, un gran senyor. De Roger de Llúria n'hem sentit a parlar moltíssim, però d'Armengol Desè és un gran desconegut. Bé, a partir d'ara ara el anem a conèixer. Se'n sentirà parlar. I com dèiem, Àlvar, el seu germà, que és el germà petit i que és vescomte d'Age, l'acompanya en aquestes campanyes sicilianes, va també amb el rei, i justament en una d'aquestes ràtzies que hi ha... Ell mor allà. Ell morirà allà, el capturen, l'empresonen i mor allí a la presó. I és segurament el primer que serà enterrat a les Avellanes, perquè el comte Armengol trasllada el cos del seu germà i ja amb la idea de construir un panteó aquí, l'enterra en el primer dels sepulcres. Llavors, què farà Armengol Desè? De fet, aquesta idea de construir un panteó és un dels panteons més primerencs que tenim a la corona. Si no és pràcticament el primer. Sí, has explicat al Robert que són pioners en aquesta forma d'enterraments, perquè fins aleshores entenc que els nobles s'enterraven a terra, en els cementiris... Sí, més aviat en les esglésies, en les claustres, però normalment en el terra o en sarcòfags però sols. Aquesta idea de panteó dinàstic, d'establir una tomba amb la teva família, és una de les més primerenques que hi ha realment a la corona. I llavors què farà? Portarà també els seus pares, que també són dos personatges dignes d'una novel·la, perquè són Àlvar I i Cecília. I Cecília de Foix. I llavors, Àlvar I també és un personatge que quan accedeix al comtat, ell és molt jove. Ell està a Castella, perquè la seva mare és castellana, és Maria Girón,
i el que accedeix al comtat primer és el seu germà, Armengol IX, però Armengol IX, mort el mateix any que és nomenat comte, sent un nen encara, i corrent l'han de portar des de Castella al comtat d'Urgell i nomenar-lo comte, per tant és que no li tocava realment amb ella. Llavors la noblesa de l'entorn el pressiona per a que es casi amb Constança de Montcada, que és neboda del rei Jaume I. Per què tot això? Això ve d'una història... S'emparenta amb la Casa Reial. S'emparenta amb la Casa Reial, amb una història que ve també de molt enrere, no? Emparenten amb la Casa Reial, però el comte Àlvar, quan creix, al cap de 3 anys, compta que quan es casen ell en té 10 i ell en té 8, per tant són nens, evidentment no es consuma el matrimoni, i quan el comte accedeix a la majoria d'edat, diu que aquell matrimoni és nul perquè amb ell el van obligar a casar-se i ell, pel seu compte, es casa amb la germana del comte de Foix, que és Cecília de Foix. Però s'hi casa per amor o per hi ha uns altres interessos? Perquè, clar, a veure, estava emparentat amb la Casa Reial, amb el Casal Reial. De fet, tots els historiadors tenen una tendència, no, els historiadors antics, a veure aquí una gran història d'amor. De fet, És bonic, però... és bonic. És bonic, sí, No serà és bonic, però, bueno, potser sí, jo crec que realment hi deu haver afecte entre els dos, però sí que hi ha també una situació geopolítica, geoestratègica, on qui té molta influència és el comte de Foix. El comte de Foix, que és Roger Bernat, casa la seva germana amb el comte d'Urgell. Per què ho fa, això? Perquè al comte de Foix li interessa molt uns territoris que estan en possessió del comte d'Urgell en aquest moment, que són, ni més ni menys, que les valls d'Andorra, Caboet i el castell de Castellbò. Fixeu-vos que, a més, el castell de Castellbò és molt conegut per ser un dels últims reductes de la heretgia albigesa, és a dir, dels càtars. Què passa amb els càtars? Que un cunyat del comte de Foix, de fet, serà jutjat i executat a Perpinyà per càtar. Per tant, estem en una família on aquesta heretgia té molta força. I el que aconsegueix el comte de Foix, casant la seva germana amb el comte d'Urgell, és uns territoris segurs, d'alguna manera, per a aquests heretges. I en aquests territoris van les valls d'Andorra. O sigui, ja tenim el naixement de les valls, o el naixement d'Andorra com a entitat política, podríem dir que es produeix en aquest moment? Bé, ja existia, simplement canviarà de senyor en aquest moment. Llavors, clar, aquest matrimoni, dius, bé, segurament sí que es van caure molt bé i es devien estimar molt, però pressionat pel rei, Àlvar tornarà amb Constança en un moment donat i amb la que tindrà una filla. Vull dir, per tant, en aquell moment sí que ja es consuma el matrimoni, fan vida, però en un moment donat diuen, mira, no, jo és que en qui m'estimo és a Cecília, aquí potser sí que entra l'amor o la pressió. Sí, és per la pressió política, ha de tornar amb Constança, tenen una filla, però després ell tornarà amb Cecília i amb Cecília tindrà els 2 fills, l'Àlvar i l'Armengol. Si em permeteu, això seria un serial de TV3 fantàstic i estaríem, jo crec, per la segona temporada ja, no? En aquest pas, en aquest retorn. Home, sí, això dona per una saga literària, per un serial i... Sí. Bueno, no sé com aniria la primera temporada, però jo crec que ja estaríem amb acabar la primera temporada. Després, quan Àlvar torna amb Cecília i té els 2 fills, com queda Constança i la seva filla? Bé, de fet, s'inicia, aquí també tindríem una altra història paral·lela, que és el litigi entre Constança de Montcada i Cecília de Foix, perquè són elles dues les que arriben fins i tot a la Santa Seu de Roma reclamant la legitimitat del seu matrimoni. I, de fet, Roma sempre apostarà per Constança de Montcada, deixant a Cecília com una esposa il·legal. Clar, això posarà en problemes a Àlvar i Armengol perquè poden ser considerats hereus il·legítims. Són bastards. De fet, la noblesa que després farà costat, quan mor Àlvar, farà costat a Elionor de Montcada, diuen que, clar, Armengol i Àlvar són fills bastards. Però, d'alguna manera, al final intervindrà el rei i legitimaran el comte Armengol Desè com a comte d'Urgell i el seu fill Àlvar com a vescomte d'Age. De totes maneres, aquest conflicte no anirà més perquè, clar, el vescomte Àlvar mor a Sicília i Armengol mor sense successió.
amb la qual cosa no hi haurà un conflicte per a veure qui continua... I no hi serà perquè el comte Armengol nomena la seva successora a la descendent de la seva germanastra Elionor de Montcada, amb la qual cosa, d'alguna manera, tornarà el comtat a mans de la casa reial, perquè, a més, aquesta serà Teresa d'Antença, i aquesta és una altra història, però acabarà casada amb Alfons el Benigne i, per tant, la casa reial entrarà al comtat d'Urgell. Doncs Déu-n'hi-do, al final tot es resol bé, però hem conegut figures molt interessants que donaran molt de joc. Armengol, Àlvar i els pares de tots dos, Àlvar i Cecília. I, evidentment, també la primera esposa, que és la Constança. Déu-n'hi-do, quina història. Moltes gràcies, Carme, per explicar-nos-la, però nosaltres encara volem saber més coses, perquè ens ha quedat un gran interrogant, que és on són les restes dels comtes d'Urgell, perquè els sepulcres que avui hem descobert estan buits, també els que hi ha al Met. En el proper capítol descobrirem què va passar amb les restes dels comtes d'Urgell. Això és l'Arqueopodcast.